Bé, bona nit a tothom. Anem a donar inici al ple extraordinari d'avui, data 12 de febrer de 2019. L'únic punt de l'ordre del dia és la moció presentada pel grup municipal del PSC-CP per una ajuda d'urgència i puntual al Club Patí Voltregà. Té la paraula el que defensi la ponència. Perdó, un moment, abans que comencem m'agradaria fer un apunt de que, tal com es va demanar des del grup del PSC, avui posarem els temps que marca el ROM amb les intervencions, per tal que ningú s'allargui més del que seria recomanable i del que està reglamentat per el reglament orgànic municipal. Després, si voleu, recordem quins són aquests temps, per tal que tothom els tingui presents abans de començar. El ponent que defensi la ponència tindrà 5 minuts. Hi haurà 3 minuts per cada grup de representants, per ordre d'invers el nombre de regidors de què disposen. Hi haurà 5 minuts més per rebatre aquestes al·legacions i després 3 minuts més de noves al·legacions. Finalment, hi poden haver 3 minuts per les possibles al·lusions. Per al·lusions. Per tant, intentarem de controlar el temps i anirem, doncs... També, com marca el reglament, agrairia que la secretària llegís la proposta que ha elaborat el grup socialista, que tampoc s'ha mencionat, perquè al final això és un ple extraordinari demanat pel grup socialista i crec que la secretària té l'obligació de llegir-nos abans de passar la paraula, ja que es vol fer esment del ROM i que es vol donar tanta atac protocolari, doncs probablement també caldria que l'alcalde seguís les normatives i que fos la seva pròpia secretària la primera la que llegís quina és la proposta que ha presentat el grup socialista. Molt bé, d'acord. Secretària, endavant. La part resolutiva de la proposta és, primer, proposar una subvenció d'urgència de 30.000 euros al Club Patí Voltregà. Segon, informar i arribar a un consens amb el govern de les Masies de Voltregà, amb qui el nostre grup municipal ja hi ha parlat i que estarien disposats a col·laborar, com han fet recentment amb la parròquia o altres entitats. Tercer, proposar les modificacions de crèdit necessàries perquè aquesta subvenció sigui executada a compte del pressupost de la comunitat de municipis del Voltreganès. Ens consta que la comunitat disposa de recursos sense afectar les finances municipals dels dos municipis, d'acord amb la bona gestió mentre el nostre grup va estar al govern, junt amb les Masies de Voltregà, des de la creació de la comunitat i fins que vam ser expulsats del govern municipal. Quart, que s'informi a la Fundació del Club Patí Voltregà, Club i Veïns de Sant Hipòlit, d'aquest acord amb una bustiada en xarxes i web municipal, donant coneixement de la moció i de l'acord del ple. Molt bé. Està bé? Té la paraula el portaveu del PSC. Bé, ens hauria agradat doncs, no haver de celebrar aquest ple, perquè això voldria dir que el club no té cap problema, i que haguéssim estat les forces polítiques que representem aquest Ajuntament doncs d'haver arribat a un acord que no ha estat possible, malgrat que nosaltres ho vam demanar i agraïm doncs, que se'ns hagués convocat ahir en una reunió per veure si era possible doncs, establir algun tipus d'acord. També és veritat que l'altre dia jo també quan vaig demanar doncs, amb el propi regidor poder tenir 5 minuts d'una xerrada ràpida en el propi pavelló, també em va facilitar doncs, aquesta tasca. Per tant, oportunitats hem tingut de dialogar, de negociar, i no ha estat possible. Doncs bé, ens hagués agradat doncs, que haguéssim arribat aquí doncs, amb un acord que hagués sigut productiu i beneficiós pel club, en aquest cas pel Club Patí Voltregà, i sí que volem deixar molt clar i ja fer-ho tàcitament de que la decisió que avui prenguem és una decisió estrictament política. És lícit dir sí, és lícit dir no, però ens sembla un error garrafal per part de l'equip de govern doncs no donar suport a una iniciativa com aquesta que resol els problemes d'un club, un club en el qual té una junta directiva que acaba d'aterrar i com és lògic doncs les juntes directives i jo des de que estic aquí en aquest ajuntament n'he viscut alguna
i una d'elles doncs, la vam viure en el canvi de la transició de l'anterior junta d'en Ramon Vilaró amb en Xavi Sala. Jo era alcalde i per tant la vaig viure en primera persona i sé que quan una junta arriba el que vol és tenir les coses endreçades i netes. Per tant, crec que era una bona oportunitat perquè això hagués pogut ser així, malauradament no podrà ser, però nosaltres tot i així doncs, seguim insistint que aquesta és una decisió política. I és una decisió política per diferents motius. El primer de tots és perquè no es pot argumentar que no està en el pressupost municipal, perquè tots sabem que en el pressupost municipal hi ha unes partides amb les quals, per exemple, de personal, que hi ha 100.000 euros pressupostats que no es cobriran aquestes places. Per tant, aquests 100.000 euros dubto que en el mes de febrer, a principis de febrer, ja tinguin una dotació quan es van pressupostar al mes de desembre per unes places que sabem que no cobrirem. Aquests 100.000 euros sempre han servit per tenir aquest marge de maniobra i aquesta seria una oportunitat. Aquí nosaltres també amb la moció esmentàvem de que es podia fer a través de la comunitat de municipis i també ens consta que a través de la comunitat de municipis es podia fer les modificacions de crèdit necessàries. Per tant, és una decisió política el fer-ho o no fer-ho. Sí que vull esmentar, i també, és que sé que el club, les dificultats de les que ara parteix són per endarreriments o, per, en aquest cas, per subvencions que havia de cobrar la Secretaria General de l'Esport i que en aquests moments doncs, se'ls ha dit que per defectes de forma no se'ls hi podia pagar. Tots sabem, els que estem a l'administració, que quan un organisme, i en aquest cas la Generalitat de Catalunya, esgrimeix defectes de forma és perquè no vol pagar aquesta subvenció. I aquí és on té d'entrar el nostre Ajuntament. El nostre Ajuntament, sapiguent que hi havia un defecte de forma, sapiguent que el club ha tingut problemes amb la Secretaria General d'Esport, ja a hores d'ara hi hauria d'haver tenir demanada l'hora i la cita suficient amb el secretari general de l'Esport doncs, per poder executar. No ens consta des del setembre del 2017, que jo vaig tenir la darrera reunió precisament també per reclamar aquesta subvenció de l'exercici 2016-2017, no ens consta, i m'agradaria que l'alcalde ens ho digués, perquè potser estem equivocats, que hi ha hagut alguna reunió amb la secretària general de l'Esport per ajudar en el propi club. Crec que l'Ajuntament té de fer més del que està fent en aquest moment. Crec, insisteixo, que és, o creiem que és una decisió política i si en determinades ocasions nosaltres hem ajudat des del propi Ajuntament amb altres entitats, ja sigui el teatre, ja sigui el cor, ja sigui l'AMPA de l'escola o darrerament la parròquia, no amb una anualitat sinó amb dues seguides, crec que hi ha mecanismes suficients en el propi Ajuntament per poder fer aquestes ajudes. Cada entitat que ve aquí a demanar o a reclamar d'alguna manera ajudes, cada situació té una resposta i una proposta diferent i crec que en aquest moment la proposta i la resposta que havia d'haver tingut el Club Patí Voltregà per part de l'Ajuntament de Sant Hipòlit és ajudar-lo amb tot allò que sigui necessari. Segur que ens argumentaran de que han fet moltes coses, segur que ens argumentaran doncs, que se'ls ajuda molt, és veritat. El Club Patí Voltregà probablement és l'entitat que més se l'ajuda al municipi, però ens sembla insuficient aquesta ajuda i d'aquí ve la nostra proposta. Creiem que és una ajuda insuficient, raquítica per al nivell del club, per el que ens aporta a nivell de cultura, a nivell d'educació, a nivell de tots els a nivell de tot el que nosaltres puguem plantejar o pensar i que, per tant, creiem que hem d'estar a l'alçada del Club Patí. Insisteixo de que això només és una decisió política i la decisió política que pugui prendre l'equip de govern crec que és un error perquè una junta que amb tots els seus esforços acaba d'agafar un club tan important com és el nostre club, el Club Patí Voltregà, crec que mereix l'ajuda per part nostra. Bé, gràcies per la brevetat i per la concisió en el temps. Per part de l'equip de govern s'han mantingut diverses reunions amb els representants del Club Patí Voltregà. Sempre hem estat receptius i intentant posar-nos al seu costat per buscar solucions al problema de tresoreria que ens han manifestat. Tal com vàrem quedar amb el club, a part de l'ajut extraordinari de 5.000 euros que es va acordar en la Junta de Govern, hem iniciat contactes polítics amb els representants dels dos grups de l'equip de govern a la Diputació de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya per tal de buscar algun altre ajut extraordinari des d'aquests organismes. Pel que fa al comentari del portaveu del PSC, sí que es va mantenir una reunió amb el Consell General de l'Esport, en definitiva per parlar del tema de les dificultats econòmiques d'aquesta subvenció no rebuda
i del tema del museu. Vam fer una reunió que va venir en Xavier Sala, la Irene Sunyer, en Salvi Puig i jo mateix. És evident que davant d'una voluntat clara per part del grup del PSC de polititzar una qüestió que va de solucionar un problema econòmic a una entitat del nostre poble, també és evident perquè tothom qui vulgui veurà una clara intenció de desgastar i d'anar bombardejant l'actual equip de govern des dels grups del PSC, tant de Sant Hipòlit com dels Masies de Voltregà. És evident perquè hi ha una clara voluntat de manipulació i una clara voluntat de confondre la gent, perquè no es pot barrejar l'aprovació o no dels pressupostos de l'Estat espanyol, com dieu a la premsa comarcal, amb el cobrament d'una subvenció que es va denegar per defectes de forma. Si la subvenció del programa Catalunya al Món no és que s'hagi endarrerit, es va denegar per un defecte de forma, la qual cosa vol dir que el club no complia amb els requisits per poder gaudir d'aquesta subvenció i per tant no es cobrarà, no és un endarreriment que se solucioni amb una aprovació de pressupostos, tal com consta amb la premsa comarcal de dilluns. És evident perquè s'ha utilitzat també la informació dels saldos dels comptes de la comunitat de municipis per enfrontar els interessos d'una entitat concreta amb els interessos de tots. Des d'aquest equip de govern estem convençuts de la regla que s'ha de seguir en el sentit que els interessos d'uns quants no podran estar mai per sobre dels interessos de tots. Aquests saldos que s'hauran de distribuir procedents de la comunitat de municipis ja tenen destí i els 5.000 euros d'ajut extraordinari precisament sortiran d'aquí, restant recursos que podrien anar a altres entitats o projectes de les diferents regidories d'aquest equip de govern. I s'ha fet així després de debatre-ho en dues juntes de govern i es va prendre aquesta decisió. A ningú se li pot escapar que l'esforç que està fent l'Ajuntament amb els diners de tots, no ho oblidem, des de fa molts anys envers el Club Patí Voltregà, és substancialment superior al que es fa amb qualsevol altra entitat del poble. I hem estat d'acord, perquè entenem que per la majoria de veïns i veïnes del nostre poble és un orgull que el Club Patí Voltregà representi el nostre poble als nivells més alts de la competició esportiva i també ens enorgulleix la seva vessant social amb la seva implicació en la defensa de la igualtat de gènere a l'esport com una aposta clara per al hoquei femení i també amb la implicació en l'esport inclusiu a través del suport als equips del CAR Osona. És per tot això que la Junta de Govern local va aprovar una subvenció extraordinària al Club Patí Voltregà que s'haurà de ratificar en el proper ple ordinari de 5 de març per un import de 5.000 euros. Aquesta és la decisió que es va prendre i avui la mantindrem votant en contra de la moció que presenta el grup del PSC. Gràcies. La paraula al grup del PDeCAT. Bona nit a tothom. D'entrada, des del grup municipal del Partit Demòcrata, lamentem que el grup del Partit Socialista hagi intentat generar una falsa imatge de desacord entre l'Ajuntament i el Club Patí Voltregà. Aquesta és una responsabilitat més del senyor Xavier Vilamala, orquestrada conjuntament amb el seu germà i alcalde de les Masies de Voltregà, Sergi Vilamala, per pur electoralisme, ganes de generar confusió als veïns i veïnes i al propi Club Patí Voltregà. El president del club ens va manifestar que la Junta havia estat informada per part del senyor Vilamala un cop ja registrada la instància a l'Ajuntament, fet que demostra una vegada més quines són les formes de l'oposició i quin és l'interès real que té al darrere de tot plegat, quan ni tan sols ho consulta a la pròpia Junta del club. Senyor Vilamala, si estimen tant el Club Patí Voltregà, no condicionin l'aportació de l'Ajuntament de les Masies a l'aportació que aquest consistori pot donar. No ho han de fer. El repartiment de les dues parts del fons de la comunitat és imminent i aquest Ajuntament té pressupostada aquesta quantitat perquè és la manera de no especular amb diners públics. Com bé ha explicat l'alcalde, aquest Ajuntament destina més de 100.000 euros anuals al club, directe o indirectament. Responent a la petició del club, que és i serà el nostre principal interlocutor, molt abans que vostès tinguessin ganes de fer-se campanya, ja vam assegurar una aportació extraordinària de 5.000 euros per ajudar a la nova Junta. I amb total concòrdia entre les dues parts, ens vam posar a treballar per aconseguir finançaments a través d'administracions superiors, com poden ser la Diputació i la mateixa Generalitat. Finançaments que treballem i que tindrem.
Si per alguna cosa no poguéssim aconseguir aquestes ajudes, seria perquè el seu partit hauria tornat a aplicar l'article 155, congelant així els comptes i paralitzant la gestió natural del nostre govern. No som ni PDeCAT ni Esquerra qui paralitza l'economia del país quan els hi dona la gana. És el Partit Socialista amb els seus amics de PP i Ciutadans. Personalment, no serà dubtós el meu sentiment cap al Club Patí Voltregà, ni el meu ni el dels meus companys de grup, però també els hi recordo que represento dues regidories, la de Cultura i de Joventut, i que entre elles englobem el 80% de les entitats de Sant Hipòlit. Seguint amb el compromís d'aconseguir més finançaments per al Club Patí Voltregà, no retallarem ni un cèntim a la resta de col·lectius i serveis que també ho necessiten. La celebració d'aquest ple extraordinari que ha demanat el Partit Socialista suposa un cost de 1.300 euros per l'Ajuntament, quan a la mateixa hora estem defensant una gestió ben acurada dels diners dels veïns i veïnes del nostre municipi. Per això, aquest govern anuncia que destinarà les percepcions avui rebudes al Club Patí Voltregà i convidem el grup del Partit Socialista a fer el mateix. Ho fem per responsabilitat política i per amor al Club Patí Voltregà. Moltes gràcies. Sí, només faltaria que no es pogués fer un pla extraordinari. I si parlem d'ajudes, no parlaré els que jo he fet a títol individual amb el Club Patí Voltregà. Per tant, aquí ho deixem. Sí que diré que si hem estat capaços el 2018 doncs, de fer una aportació o una despesa de 40.000 euros al skate park i va ser d'una decisió que no estava contemplada en el pressupost municipal, també es podria fer el club. També hem fet una ajuda en la parròquia que tampoc estava contemplada en el pressupost, però a més nosaltres proposàvem a la comunitat, però també hem dit aquí, tampoc se'ns ha respost, que també es pot fer des del propi ajuntament utilitzant els diners que no tenim. Hi ha la partida pressupostària pel tema de personal, però en canvi no hi ha el destí perquè sabem que aquestes places no s'ocuparan. Per tant, aquí només hi ha un interès i que és el d'ajudar el Club Patí Voltregà. Aquí, demagògicament, s'utilitzen altres coses que no hi entrarem i sí que també vull dir que hi ha dues coses que no són veritats. El Club Patí Voltregà no rep 100.000 euros d'ajuda directa, només rep els 13.000 euros que rep anualment i l'ajuda que s'ha fet a través del lloguer del bar de la pista, que ojalà el grup del PDeCAT ens hagués deixat fer en el seu moment en comptes de provocar que hi hagués un contenciós que ha estat arxivat per part de l'administració perquè no tenia cap sentit. Sí, sí, el grup del PDeCAT va jugar amb els 60.000 euros que es costava la maquinària dient que nosaltres havíem prevaricat i havíem fet una sèrie de coses i això ho han dit el grup del PDeCAT en aquest ajuntament. Per tant, si el club realment pateix el que pateix és perquè aquest ajuntament dirigit pel PDeCAT i per el grup de Som Voltregà, Esquerra Republicana, no vol ajudar en el club. I no fem més demagògia. És una decisió política, és una decisió de que no es vol fer l'ajuda i a partir d'aquí es poden vendre les coses com es vulguin vendre. I després una altra cosa que tampoc és certa. La reunió que es va mantenir aquí, si no ens estem equivocats, era amb la Diputació de Barcelona, no amb la Secretaria General de l'Esport. Quan jo he parlat que qui ha denegat la subvenció és la Secretaria General de l'Esport. I si realment també es diu a través dels pressupostos de l'Estat, l'únic que presenta esmenes als pressupostos de l'Estat, i en aquesta vegada també n'hi tornaven a haver amb uns pressupostos que no s'han aprovat a Madrid, ha sigut el grup del PSC que fa anys que posen als pressupostos de l'Estat una ajuda pel museu o per la futura construcció d'un museu de la història de l'hoquei. I en aquest exercici ens consta que el grup socialista a Madrid presentava 100.000 euros per poder fer el futur museu per fer l'estudi arquitectònic corresponent. Per tant, sí que serveixen els pressupostos de l'Estat, sí que serveixen per alguna cosa i serveixen per ajudar els veïns i veïnes. Per tant, no es pot dir tot el que s'està dient perquè crec que us falta informació o crec que realment el que s'està intentant és voler fer com si nosaltres aquí estem juguéssim políticament i l'únic que estem intentant és fer una ajuda que, insisteixo, que si nosaltres, jo hagués estat a l'alcaldia i els regidors que m'hi acompanyen, l'ajuda al Club Patí Voltregà seria més generosa de la que ha estat en aquest moment. I ja per acabar només voldria llegir una cosa que va escriure Sergi Cirera. Us imagineu que el millor equip femení de Catalunya i Europa, el Club Patí Voltregà, tingués el suport econòmic que es mereix? Avui podria haver donat la resposta donant suport a la nostra iniciativa. I l'última que jo vull esmentar i vull ensenyar és que si tots som capaços de posar-nos la samarreta del Club Patí Voltregà i tots som capaços de quan hi ha títols i hi ha èxits de venir aquí i fer imatge de que tots som el Club Patí Voltregà, avui era el moment per demostrar-ho. Aquesta imatge de tots vestits és la que he volgut veure jo avui utilitzant
i que l'Ajuntament de Sant Hipòlit fes l'ajuda que li corresponia al club. Bé, moltes gràcies. Bé, pel que fa al tema del pressupost, evidentment aquestes partides que diu de personal que hi ha pendents d'aplicar, totes tenen ja una aplicació, vull dir que s'estan esperant que es vagin alliberant. Sí, sí, i tant que sí. Totes tenen una aplicació prevista. Sí, sí, i cada regidoria ha hagut de renunciar a més coses per tal d'encabir dins d'aquesta previsió que hi ha d'alliberament de recursos per temes de personal, i el tenim superada, no? Després, a més d'afegir aquesta divisió del compte de la comunitat de municipis, tot està destinat, són faves comptades, o sigui, els 5.000 euros que s'han aprovat extraordinaris pel Club Patí Voltregà formen part d'aquesta partida, no? I a més en formarà part, doncs, unes obres que s'han de pagar a l'Ajuntament de Masies perquè s'actuarà sobre terreny de Sant Hipòlit, no? El qual bueno, no ho havíem previst, i per tant també s'haurà de rascar d'alguna manera d'aquesta divisió que es farà del compte de la comunitat de municipis. Per tant, tot això està més que trillat, ho hem mirat per totes bandes. O sigui, l'esforç que es fa de donar 5.000 euros al Club Patí Voltregà és un esforç que us pot semblar poc a alguns, i a altres potser els semblarà molt perquè ja es deixen de fer altres coses. Per tant, evidentment, com molt bé has dit abans, és una decisió política, perquè evidentment és una qüestió de posar les prioritats sobre la taula i decantar-se cap a una banda o cap a l'altra. A nosaltres ens sembla que l'esforç que està fent l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà envers el Club Patí Voltregà i les instal·lacions que utilitzen és molt superior que el que fa qualsevol ajuntament de la comarca amb qualsevol entitat, no un club petit, amb qualsevol entitat. Però si ens anem a mirar amb clubs petits, ho hem estat analitzant, i també no hi ha cap ajuntament de la comarca d'Osona que faci més en proporció al pressupost que el que està fent actualment l'Ajuntament de Sant Hipòlit amb el Club Patí Voltregà. I torno a repetir que no ens sap greu, que ho fem, ho hem fet i ho continuarem fent. Per tant, no ens sap greu. El que passa que quan hi ha un fet extraordinari, doncs, evidentment, responem amb la mesura en què som capaços, per les nostres possibilitats, de fer front a aquest fet extraordinari. I aquest ha estat el raonament que hem portat fins aquí. Per tant, em reitero amb tot això que evidentment estem fent tot el que es pot fer. Alguna intervenció per vostè? Bueno, és igual. Senyor Vilamala, vostè ha escollit la premsa abans que les comissions informatives. Sempre es queixa de que aquest govern és insensible, que no té tacte, que no hi ha diàleg, i vostès tenen cada setmana, el dilluns, una comissió informativa a la qual es poden reunir amb aquest govern. Poden plantejar situacions i propostes de tot caire, com podia ser aquest. Vostè ha escollit la premsa, llavors quan parla de demagògia, no ho sé, aquesta paraula crec que l'hauria d'analitzar una mica, en tot cas, si no. I parlant dels 100.000 euros, jo en cap moment he dit que l'Ajuntament donés directament 100.000 euros. Podrà repassar l'escrit de la secretària del ple d'avui. A més, avui ho porto escrit, no he improvisat, i sé perfectament que he dit directe o indirectament. Però són 100.000 euros que directe o indirectament van a parar al Club Patí Voltregà, que ens en sentim molt orgullosos, i que tant de bo poguessin ser més, que és el que hauríem d'entendre tots plegats. Perquè després, quan veig que li segueixen preocupant molt les meves xarxes socials, els meus comentaris, evidentment que m'agradaria que l'equip femení es pogués guanyar la vida dignament, perquè ha sigut el millor equip femení de la història que hi ha i que hi haurà, evidentment. Però ens hem de posar a l'alçada de la realitat que tots podem abarcar. Aquest és un problema social, és un problema general. El tema de l'esport femení és un problema que tots hem de combatre i hem de lluitar perquè tinguin aquestes millores, però hem de tocar de peus a terra. I evidentment, i així també ho he dit en alguns mitjans de comunicació,
doncs s'ha de fer recerca, hem de fer tot recerca, s'ha d'intentar potenciar d'una manera estratègica perquè l'esport femení doncs aconsegueixi més sponsors, més patrocinadors i perquè doncs cada club faci el que bonament pugui fer, el que bonament pugui fer. Per tant, a mi no em sorprèn, i la samarreta de Voltregà, vostè ens ensenya una imatge aquí d'una foto de Voltregà, i jo des de que vaig néixer porto samarretes de Voltregà, vull dir que me les seguiré posant i no estic anant en contra del Voltregà perquè estiguis tinguent una lògica purament política i una responsabilitat sobre els comptes d'aquest Ajuntament. I tal com ha dit l'alcalde, m'hi afegeixo, totes les partides d'aquest Ajuntament, totes estan adjudicades, totes. És un sentit de responsabilitat. Evidentment que hi poden haver modificacions de crèdit, però ara fer modificacions de crèdit d'aquesta quantitat segurament suposaria moure inversions o ajudes a altres entitats socials i col·lectives. Nosaltres ens vam reunir amb la Junta, que és i seguirà sent el nostre principal interlocutor, amb qui volem seguir tenint una bona amistat, i vam acordar de mutu acord aquesta aportació de 5.000 euros. Seguirem en aquesta línia i seguirem treballant perquè des d'organismes superiors hi hagin aquestes aportacions, hi hagin aquestes subvencions al club. No deixarem mai davant del Club Patí Voltregà perquè sabem perfectament el que representa. Ho sabem des de fa molts anys i seguirem vetllant perquè així sigui. Gràcies. Bé, alguna intervenció més? Sí, molt ràpid. Les tres partides de personal que hi hagi no consten en aquest moment que hi hagi cap modificació de crèdit. Per tant, si no hi ha cap modificació de crèdit, estan en partides de personal. I aquestes partides de personal es poden modificar. Voluntat política, un. Dos, a les comissions informatives serveixen perquè l'equip de govern informi a l'oposició, no a l'inversa. I en cap cas a nosaltres se'ns ha informat que s'havia arribat a un acord per donar 5.000 euros. En cap cas. Tres, l'ajuda ens sembla insuficient i és un plantejament, per l'equip de govern li semblen molts diners, però a nosaltres ens sembla insuficient. I quatre, segueixo insistint i no m'han contestat, hi ha hagut reunió amb la Secretaria General de l'Esport i poso un exemple. Aquí a Sant Hipòlit es van perdre 6.000 euros per un error d'un administratiu que anaven destinats al camp de futbol. La inversió s'havia fet. Com es va resoldre? Anant a la Secretaria General de l'Esport, el regidor d'Esports i jo mateix, i buscant una solució. Això és el que els demanem a l'equip de govern. Si s'han perdut unes subvencions per uns defectes de forma, l'obligació de l'Ajuntament és anar a la Secretaria General de l'Esport, arribar a un acord polític, que això és el que tenen de fer i ja s'havia d'haver fet, i aconseguir aquests diners. Perquè si vam ser capaços nosaltres d'arribar a un acord i un conveni amb la Secretaria General de l'Esport, també ho pot fer aquest equip de govern. I aquestes són les accions a llarg termini. Les de curt termini és ajudar al màxim possible, i amb 5.000 euros insisteixo que és una ajuda insuficient i que per tant nosaltres el que demanem és que fos una ajuda molt més generosa i que si nosaltres estiguéssim a l'alcaldia i a l'equip de govern l'haguéssim produït. Perquè les finances de l'Ajuntament a l'any 2018 o 2019 no són les mateixes que hi havia l'any 2007 i 2008. I com que no són les mateixes i el nivell d'endeutament i la millora que s'ha fet durant aquests anys posant ordre a l'economia d'aquest Ajuntament ens permeten poder fer aquest tipus d'aportacions. I és una decisió política, estrictament política, de voluntat de fer més o menys. I això no vol dir que uns defensin més o defensin més el Club Patí Voltregà. Simplement és una decisió política de voler donar aquesta ajuda puntual i d'urgència en aquest moment. Puc? I com diu el senyor Vilamala, aquesta ajuda del futbol precisament no va ser pel futbol, va ser per pagar factures que havia deixat vostè pendent. No és veritat, no és veritat. L'ajuda... És que no estem parlant del mateix, és que no estem parlant del mateix, està un invers... Mira, quan algú parla de parlar amb raonament de causa, i el que no puc admetre en aquest ple municipal és que es diguin mentides, perquè la... No, t'equivoques, eh? L'ajuda que estem parlant, jo agrairia que després d'aquest ple es parlés amb la secretària, es parlés internament a l'Ajuntament i veiessin que el que acaba de dir el regidor d'Esports no és veritat. Senzillament només demano això, que en el proper ple es faci la rectificació corresponent. Bé, per al·lusions també, o sigui, la reunió que estàvem parlant amb la Diputació de Barcelona es va produir fa uns mesos, però anteriorment a aquesta s'havia produït una altra
amb la Direcció General de l'Esport, amb la amb, Sant Joan d'Espí o... Sí, no. Sant Esplugues. Esplugues, exacte, Esplugues. Per tant, sí que s'hi va anar. Sí que s'hi va anar i es va parlar, entre altres coses, d'aquesta subvenció perduda i de, del Museu del Hockey i bé, les circumstàncies que envolten doncs, el Club Patí Voltregà, no? Per tant, sí que s'ha fet. Sí que s'ha fet i s'ha continuat fent. S'ha continuat fent gestions tant amb la Diputació com amb l'Ajuntament, com amb la Generalitat de Catalunya. Estem esperant que hi hagi alguna resposta per part d'aquests organismes, però en definitiva sí que s'han fet aquestes gestions. Hi ha alguna intervenció més? No? Procedim a la votació, doncs, de la moció que presenta el grup del PSC. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? No s'aprova la moció per 7 vots en contra i 4 vots a favor. Molt bé. Sense res més l'ordre del dia, s'aixeca la sessió.